I avui l'hemicicle de l'Ajuntament de València ha acollit els Premis Literaris Ciutat de València 2021. Ha premiat entre ells alguns guardons com han sigut el Premi Literari en Valencià, el Premi de Narrativa en Valencià, el Premi de Teatre o Premi de Poesia. A Mari Carmen Caramés, Hermínia Luque, Àngela Lloza, Sergi Belbel, Antoni de Fez, Josep Franco i Eduard Marco Escamilla, que són les persones guardonades en esta 39a edició dels Premis Literaris Ciutat de València. Com hem vingut realitzant des que iniciarem esta nova etapa dels premis, tots vostès rebran el nostre reconeixement i un trofeu que és més que un trofeu, doncs es tracta d'una obra d'art de primer ordre, creada ex professo per als Premis Literaris Ciutat de València. Un original de l'escultor Miquel Navarro, un dels artistes valencians més reconeguts, fou Premi Nacional d'Arts Plàstiques i Distinció de la Generalitat Valenciana al Mèrit Cultural, entre altres honors. Desitge que este premi siga un moment dolç de la seva trajectòria literària i que romanga com a referència en la seva biografia. Per a nosaltres seria la millor de les satisfaccions i sabríem que els Premis Literaris Ciutat de València una vegada més fan història. Com a alcalde de València, per a mi torna a ser un honor presidir este acte d'homenatge a la cultura i en concret a la literatura en les dues llengües que es parlen a la nostra ciutat. I fer-ho, a més, a l'hemicicle de l'Ajuntament, és a dir, en el lloc on els diferents grups polítics debaten amb llibertat sobre quines són les millors decisions per a València i també en un espai pel qual han passat molts altres homes i moltes altres dones en representació de la cultura que la nostra societat es mereix. Este hemicicle és, doncs, un lloc de trobada i avui, a més, és un lloc de celebració. Moltes gràcies per haver vingut a fer-nos companyia en una cerimònia íntima i modesta, com pertoca als temps que corren, que tanca els Premis Literaris Ciutat de València de l'any passat, quan en feia 39 que es convocaven per primera vegada. Per a mi és un honor, però també un compromís, donar les gràcies a tots els implicats en nom de les dones i els homes que, a parer dels jurats, hem merescut els premis en les diverses modalitats. Per què és un honor no necessito explicar-ho. Vostès acaben de comprovar el nivell de les persones que han rebut els premis i només hem de lamentar que el Premi de Teatre en castellà hagi quedat desert. Però sí que hauré d'explicar que parlar en nom de tots, glossar l'agraïment d'un grup tan heterogeni de persones és un compromís, sobretot perquè no es tracta de fer una intervenció personal, sinó que he de ser la veu agraïda de tots els premiats. I la regidora de Patrimoni Cultural, Glòria Tello, ha anunciat al final d'aquest acte que els llibres premiats estaran disponibles a la Fira del Llibre de València.